Carles II l'embruixat ha mort sense descendència. Les seves vastes possessions tenen dos pretendents, Felip d'Anjou, net del rei de França, la potència hegemònica del moment, i Carles d'Habsburg, fill de l'emperador romano-germànic, el contrapès dels Borbons. És la guerra, els Borbons a una banda, a l'altra els Habsburgs amb els seus aliats, i al mig la corona d'Aragó, partidària de Carles d'Àustria, es converteix en l'escenari principal del conflicte a la península Ibèrica. «1714. La guerra a comarques». Dos reis cara a cara. Després de 2 mesos de setge, Lleida ha capitulat avui davant de les tropes de Felip V. Aquest hauria estat, sens dubte, el titular principal de l'informatiu que s'hauria pogut fer a Catalunya el 14 de novembre de 1707. Aquell dia, les tropes aliades que defensen la capital del Segrià es rendeixen als exèrcits borbònics. I aquest és també el principal episodi que us explicarem en el capítol d'avui. La guerra entra amb força a Catalunya per la comarca del Segrià. El 25 d'abril de 1707, 5 mesos després de la terrible batalla d'Almansa, que obre la porta a la conquesta borbònica de València i d'Aragó, les tropes de Felip V ja són a les portes de Lleida. Saben que aquest és un enclavament crucial. Mal defensada pels partidaris de Carles III, la ciutat del Segre rendeix després de 2 mesos de setge. I des d'allà ens ho explica el nostre corresponsal, Janot Cava. Doncs sí, les tropes borbòniques aconsegueixen entrar a la ciutat la nit del 12 al 13 d'octubre de 1707, just un mes després d'haver arribat davant de les muralles. I ja a primera hora del matí del mateix dia 13 comença el saqueig, una repressió brutal que inclou l'incendi de les cases dels austriacistes més significats. Però el veritable objectiu de l'exèrcit filipista no és la ciutat, és uns quants metres més amunt. Tothom que hagi estat alguna vegada a Lleida sap que el castell de la Suda i la Seu Vella dominen de manera imponent la ciutat. I aquesta és la peça que desitjaven les tropes borbòniques. Una fortalesa emmurallada, que encara ara és impressionant, i que mai ha estat conquerida a l'assalt. Era un baluard totalment inexpugnable. O gairebé. Òscar, aquesta és una de les bales que les tropes borbòniques van llançar aquí a Lleida. Sí, de fet és una de les milers que van llançar contra Lleida, tant al setge de la ciutat mateixa com del castell. La majoria es van llançar justament contra aquella zona d'allà que és on estava el baluard del Carme. Això quan pesa? La puc agafar? Sí, pots intentar-ho. Ostres! Bueno, de fet aquesta és de les petites, és una bala de canó de batre, que es diu, i és de 24 lliures. N'hi podia haver del doble perfectament de grans, i després hi havia una altra modalitat que eren molt més grans, que eren les de morter. Les de morter, en comptes de disparar-se de forma tensa per picar una muralla i per obrir forat, es llançaven de forma parabòlica per tal de destruir estructures. Per on accedeixen a la ciutat les tropes borbòniques? Pràcticament tota Lleida estava envoltada per una muralla d'origen medieval que estava dissenyada abans de l'invent de la pólvora. És a dir, eren unes muralles que no podien aguantar durant massa dies el repic de l'artilleria moderna. En qüestió d'hores, o potser un dia o dos, podien fer-se un forat i entrar. Les muralles modernes, com les del castell principal de Lleida, sí que podien aguantar més temps. Al darrere d'aquesta línia defensiva per la banda més feble, que sempre seria la banda de Magdalena al Carme, que tradicionalment és la banda de la ciutat de Lleida més exposada, s'havia fet en època de guerra de segadors una rereguarda preparada per aguantar millor el cops d'artilleria, just al darrere d'aquesta primera. El lloc triat pels borbònics per atacar la ciutat va ser justament a la intersecció d'aquestes dues muralles per la part de darrere. D'aquesta manera, picant solament amb una banda exposada que quedava de muralla antiga i medieval, van poder entrar directament a la ciutat sense tindre que fer un doble setge. Un cop conquerida la ciutat, la població es va refugiar al turó de la Seu Vella amb les tropes aliades. De seguida va començar l'atac al castell per la banda del Camp de Mart perquè no hi havia cases. Però la paret gairebé vertical del turó ofereix una defensa immillorable. De fet, els borbònics no van aconseguir conquerir-lo. Van ser els aliats que van capitular al cap d'un mes. El castell, en el moment de la capitulació, estava amb soldats suficients, tenia artilleria suficient, no hi havia bretxes obertes de forma considerable, podia haver resistit, però tenia un punt feble i era precisament això, era l'aigua. Aquesta era l'única font d'aigua que tenien els defensors, és un dipòsit, el dipòsit de l'antic castell de la Suda, i tenia dos problemes. La primera, que era una font molt escassa d'aigua, n'hi havia poca aigua, i per una altra banda l'aigua era de mala qualitat. Com a mínim sabem que des del 22 d'octubre
els anglesos, de forma unilateral, van ficar una guàrdia armada per defensar aquesta aigua. Guàrdia armada en contra dels mateixos defensors. Els anglesos podien prendre aquesta decisió? Sí, realment podien perquè tenien la força. Tot i que nominalment no tenien el cap, no era anglès, sinó que el cap era alemany, o en tot cas el cap de lo que és el castell era català, no tenien força militar, no tenien tropes pròpies. Els anglesos i holandesos sí. Va ser una de les coses que va fer el general Wills, que era el coronel que manava les tropes angleses, al setge de forma unilateral, potser la definitiva. La desunió entre tropes aliades va ser definitiva, doncs? Sí, sense dubte. El procés de capitulació i d'entrega de la plaça es va fer a esquenes a qui realment manava, aquí, que era el príncep de Hesse. Ell no se va assabentar que ja s'estava negociant amb els borbònics l'entrega i capitulació. Podem dir que la victòria felipista va ser més per demèrit dels aliats que per encert propi? Doncs molta mesura sí. No hem d'oblidar que Lleida i el castell de Lleida era una plaça molt complicada per conquerir en època moderna. Era molt difícil i que, de fet, durant la Guerra dels Segadors havia estat el lloc on els francesos havien fracassat durant 3 cops seguits. Lleida és la primera gran ciutat catalana que cau en mans de Felip V. Els borbònics van venir aquí directament des d'Almansa. Això ho diu tot de la importància estratègica que tenia per ells la capital del Segrià. Ben al contrari, sembla, del paper que li donaven els aliats. El turó de la Seu Vella domina tota la plana agrícola de Lleida i, a més l'Urgell. Qui controla Lleida controla tota aquesta riquesa agrícola i, com deia Napoleó, els exèrcits caminen sobre les seves panxes. Presa Lleida? Què passa? Presa Lleida, en contraposició al que fan els aliats, els borbònics sí que veuen que és una plaça molt important a mantenir. I passi el que passi, al llarg del que restarà de guerra, la fortificaran més, la reforçaran, li ficaran una guarnició potent i també servirà com a plataforma per ulteriors conquestes dins de la Catalunya interior. Tot plegat perquè els aliats van badar? Sí, i tant, i molt. Un cop acabada la Guerra de Successió, Felip V va posar en marxa la seva política absolutista i de caràcter marcadament centralista. A banda de la pèrdua de les llibertats i els privilegis que tenia Catalunya, això també va suposar la desaparició d'institucions ben arrelades. En el cas de Lleida, per exemple, es va tancar el culte a la Seu Vella, que va quedar convertida en caserna militar durant més de 2 segles, fins al 1945. Avui, l'antiga catedral és un dels principals monuments que es pot visitar a la ciutat i s'hi ha instal·lat en una capella una exposició sobre què va suposar la Guerra de Successió per a la capital del Segrià. Com hem vist, la derrota militar de Catalunya suposa la pèrdua d'algunes institucions amb una llarga tradició al país. Les paeries, per exemple, se substitueixen per ajuntaments amb alcaldes nomenats directament per Felip V. En el cas de Lleida, això també implica el tancament de la universitat que es trasllada a una ciutat propera, Cervera. Allà hi tenim en Janot Cava. Soc davant de la Universitat de Cervera. Durant 130 anys aquesta va ser l'única universitat que va haver-hi a Catalunya. El 1717, 3 anys després d'acabada la guerra, Felip V va signar el decret de creació del centre d'estudi a la capital de la Segarra. Aquest nou edifici va substituir les 7 universitats que hi havia a Catalunya, les de Lleida, Girona, Tarragona, Solsona, Tortosa, Vic i Barcelona, i va funcionar de manera ininterrompuda fins al 1842, quan es va traslladar a Barcelona. A finals del segle XVIII va arribar a tenir 2.000 alumnes. Per aquí va passar-hi gent tan destacada a Catalunya com Jaume Balmes o Narcís Monturiol. Ara l'edifici està ocupat per diferents equipaments culturals i educatius de la ciutat i de la comarca. I, de fet, aquest pati ple d'història és ara el pati d'un institut. Però per què Felip V es va decantar per instal·lar la universitat a Cervera? Doncs perquè buscava una ciutat petita, del centre de Catalunya, que no tingués exèrcit, i d'entre les possibles candidates va triar la capital de la Segarra perquè va entendre que la ciutat li havia estat fidel durant tota la guerra. La paeria de Cervera es va posar al servei de Carles III el 1705 i oficialment s'hi va mantenir fins al 1713. Hi ha, però, molts documents històrics que la qualifiquen de partidària del monarca Borbó.
Quan la victòria de Felip V ja era clara, dos representants de la ciutat es van traslladar un any a Madrid per jurar-li fidelitat i demanar-li una sèrie de privilegis. I entre la llarga llista de peticions que portaven hi havia la de tenir una universitat, cosa que finalment el rei els va concedir. 3 anys després de la caiguda de Lleida, la comarca del Segrià és l'escenari d'una batalla que està a punt de canviar el curs de la història. Les tropes aliades tenen Balaguer com a plaça forta i les forces borbòniques es mantenen a Lleida. Després d'uns dies de jugar al gat i la rata, el 27 de juliol de 1710, els dos exèrcits es troben als afores d'Almenar. Ja els avancem que en aquest cas la victòria és per als aliats. Això que tinc a les mans és una medalla commemorativa de la batalla d'Almenar. Pertany a un veí del poble que actualment viu a Anglaterra i que la va comprar en una subhasta. La va fer encunyar la reina Anna de la Gran Bretanya poc després del combat i, de fet, aquí hi podem veure la seva efígie. A l'altra banda hi tenim el general britànic Stanhope atacant el general castellà Amézaga. La fabricació d'aquesta medalla demostra la importància que els aliats van donar a aquesta victòria. La batalla va tenir lloc molt a prop del poble, en concret en aquell pla d'allà dalt. L'aspecte del Pla de Sas al segle XVIII no devia ser gaire diferent del que té ara. Camps de cultiu de secà, més elevats que la resta del seu entorn i des dels quals es domina la vall de la Noguera Ribagorçana. Aquí es va produir la decisiva batalla al vespre del 27 de juliol de 1710. Aquesta batalla va ser una batalla de cavalleria en què hi van participar 4.000 genets per l'exèrcit borbònic i 2.000 per l'exèrcit aliat. I com pot ser, si els aliats eren la meitat que els filipistes, com pot ser que guanyessin? La sorpresa i la tàctica. La sorpresa perquè estàvem ja quasi bé al final del dia. L'exèrcit castellà confiava que ja no passaria res, havien passat tot el dia al sol. Per la banda aliada van rebre l'ordre, un ordre que el general Stanhope va esperar tot el dia, per tant tenien moltes ganes, ells estaven amb la moral alta i a més utilitzaven una tàctica que van utilitzar els anglesos en la Guerra de Successió, la tàctica del xoc de cavalleria. Penseu que a Europa no la utilitzava ningú. El duc de Marlborough va ser el que la va innovar. Les cavalleries s'acostaven i s'hostigaven. Els anglesos no. Els anglesos van desenvolupar la tàctica de sabre en mà, càrrega i xoc a mort. Això és molt gran. De quines dimensions estem parlant? Sí, el front de batalla eren uns 2 quilòmetres i la superfície del camp de batalla unes 20 hectàrees. L'exèrcit aliat estava en aquella banda d'allà, 2.000 legenets, a punt per la batalla, i l'exèrcit castellà estava en aquella banda d'allà. La meitat de l'exèrcit castellà fent guàrdia i l'altra meitat segurament ja preparant el campament per la nit. L'atac de la cavalleria aliada provoca el caos en l'exèrcit borbònic, que a més de no estar preparada, tenia el sol de cara. La desbandada dels genets castellans es fa de manera desordenada pels marges del Pla de Sas. I és en aquest moment que el sol, que fins a aquell moment havia jugat a favor dels aliats, juga en contra. Perquè és en aquest moment en què el sol es posa i la foscor, la nit, salva a l'exèrcit dels Borbons. Jaume, en aquesta batalla hi va haver Felip V i Carles III. Sí? Això era habitual? No, de fet és un fet insòlit. Va ser el primer cop en tota la campanya peninsular que va ocórrer. I de fet Felip V, l'espant que va agafar en aquesta batalla, el va allunyar de totes les altres. Va haver de córrer per la seva vida i enmig del pols i el caos, es comenta per les fonts de l'època, doncs que va caure en la sèquia de Segrià, en el que és el canal de Pinyana avui dia. És aquest que veiem És aquest d'aquí sota. Pensa que en ple mes de juliol, és època de reg, doncs anava ple d'aigua. El rei va caure i el van haver de traure de dintre l'aigua. I en un moment va estar envoltat d'enemics a pocs passos. O sigui, va estar a punt, va ser un moment en què la guerra hagués pogut acabar, perquè si el rei és capturat, la guerra acaba, hagués estat un escac i mat. Això va anar del Canto d'Enduro. Va anar del Canto d'Enduro. Això el que va produir és que l'exèrcit borbònic es retirés cap a Saragossa i la posterior persecució de l'exèrcit aliat. A Saragossa va haver una altra batalla clau, una batalla que el propi Stanhope diu que va ser la venjança d'Almansa. Això portarà a Carles III a entrar a Madrid. A Almenar, els aliats no van capturar Felip V, però sí que van detenir un personatge que al cap de pocs anys seria molt important per al desenvolupament de la guerra. Es tracta de l'enginyer Prosper van Berbom.
Així és, Pròsper Van Verbum va ser empresonat a Barcelona, però de manera tan poc rigorosa que podia passejar tranquil·lament per la ciutat. L'enginyer ho va aprofitar per estudiar les defenses de la capital, una informació molt valuosa per als borbònics per preparar el setge de l'any 1713, que va provocar un any després la rendició de la ciutat. El capítol d'avui l'acabem amb el testimoni de Pròsper Van Verbum. La guerra és un afer de cavallers executats per bergants. I he d'admetre que aquests bergants dels catalans se saben comportar com a cavallers. Sí, sóc el seu presoner. Potser la peça més important que van caçar al camp de batalla d'Almenar. Tan xafogós, que de segur molts van agrair la bala que els va matar i els va alliberar d'aquell aire irrespirable per calent. Però respecten allò que sóc. L'enginyer en cap de les tropes de Sa Majestat Felip V, el seu rei, mal que els pesi. Per sort, aquest temps no és perdut. La meva cel·la és tot Barcelona. M'hi bellugo lliurement, encara que em vigilen, esclar. M'entretinc descobrint les febleses en defensa de la ciutat. No fos cas que arribés el dia que m'hi hagués d'enfrontar a les seves muralles. I vaig enllestint el projecte d'organització del cos d'enginyers que havia d'enviar a Sa Majestat. No perdo el temps. Quan hi hagi un intercanvi de presoners i marxi d'aquí, tindré les facultats ben vives i a punt per allò que se'm demani.